Més d'un miler de persones van assistir dissabte a la primera assemblea convocada per la Plataforma en Defensa de l'Ebre per fer front a la política transvasista iniciada pel govern català i espanyol. Superada la prova de foc, en l'assemblea es va acordar convocar una gran manifestació a Amposta per al proper 18 de maig i també demanar la dimissió del conseller de Medi Ambient, Francesc Baltasar. L'assemblea va cloure amb una manifestació improvisada pels carrers de Tortosa. La Plataforma en Defensa de l'Ebre va aconseguir omplir la sala gran de l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa amb centenars de persones que inclús van haver de seguir l'assemblea de peu o assegudes a terra als passadissos. El missatge antitransvasista ha pres força de nou al territori, ara contra el govern tripartit de Catalunya i el govern socialista de José Luis Rodríguez Zapatero. En l'assemblea s'ha carregat contra la gestió de la sequera desenvolupada pel govern català i la desinformació i els falsos anuncis intencionats de les darreres setmanes per tal de portar aigua a Barcelona. Així mateix, la Plataforma en Defensa de l'Ebre ha lamentat que els partits polítics que ara governen i que van estar al seu costat en la lluita contra el Pla Hidrològic Nacional i van signar el compromís per l'Ebre, ara promoguin la interconnexió de xarxes. Han aprofitat el moment per a fer una obra històrica, que tenien molts d'anys que la tenien plantejada a fer-la, que si no la feien era per la nostra pressió. I han aprofitat no només l'escassetat d'aigua de Barcelona, que en parlen provocada a ells, sinó que s'han acabat les eleccions, que no hi ha un període electoral a 3-4 anys vista. I el president Montilla ho va dir molt bé, molt clar, abans d'ahir per la televisió. Això, en uns pocs mesos, quedaran no res. I és el que esperen de nosaltres, que nosaltres en uns pocs mesos quedaran no res. Així les coses, l'Assemblea va decidir convocar una primera gran manifestació per al 18 de maig a Amposta. Segons el portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, Manolo Tomàs, l'acte servirà per rebutjar tots els transvasaments, reafirmar la dignitat de les Terres de l'Ebre i denunciar la manipulació del govern en tot l'afer de la sequera. És veritat que hi ha molta confusió. És veritat que quan hem aparegut per l'àrea metropolitana hem trobat desconcert. És veritat que els mitjans de comunicació estan matxacant. Però nosaltres necessitàvem una assemblea com la d'avui per a canviar, per a fer el punt d'inflexió, per a canviar la dinàmica. I vos asseguro que en aquesta assemblea estem en capacitat de canviar la dinàmica d'aquest conflicte. Estem en capacitat de demostrar, primer, al nostre govern, al govern català, que la gent de les Terres de l'Ebre són molt bona gent, però no tan bons com per arribar a fer el paper de tontos. Això és prou important. Diem a la gent de les Terres de l'Ebre que estem en confrontació amb el govern català i ho lamentem. En l'assemblea es va deixar clar que, igual que en l'època del Pla Hidrològic Nacional, cada vegada que un conseller o algun membre del govern visiti les Terres de l'Ebre serà rebut amb una catifa de sal. També es va demanar la dimissió del conseller de Medi Ambient, Francesc Baltasar, i coherència als partits polítics del territori. El portaveu de la plataforma va insistir que el transvasament d'aigua a Barcelona no serà temporal i va acusar el govern de voler enfrontar territoris. Per primera vegada ens han agafat l'avantatge, però no ens marcaran el ritme. Estem preparats. La clau està en l'argument que donen de 5 milions de persones contra 180.000 que nosaltres som. La confrontació territorial. Aquesta és la clau per a fer aquest transvasament. Però si nosaltres som hàbils i intel·ligents, serà la seva debilitat, perquè la gent de Barcelona no ha perdut la simpatia respecte a la gent de les Terres de l'Ebre. En l'assemblea també es va parlar d'alternatives a la interconnexió de xarxes. En aquest sentit, la plataforma va proposar que es compri aigua dels regants de la conca del Llobregat, que es millori l'abastament d'aigua a l'àrea de Barcelona i que es depuri la bassa contaminada que hi ha sota la ciutat. I aquí comença la resistència ebrenca per aturar el transvasament de l'Ebre. Visca les Terres de l'Ebre!